el nostre piset, esta vegada, que és brutal, eh? Mireu, mireu. Estem a Cameron. Estem a Cameron. Mira, mira, mira. És un hotel que el porten els indis navajos. Mireu, mireu. Mireu, perquè és una xulada. És preciós! És una xulada. Mireu, los llits són enormes. Mireu, mireu. Mira el lavabo. Mireu el bany. Té com doble compartiment. Veieu? I aquí Es veu? dintre la dutxa. És molt xulo. Mira, mira. A veure, espera't. Molt xulo, molt xulo. Té secador. Sí, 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 important. Mireu els llits com són. Espera, Carlos, una cosa que sempre he volgut fer. Grava'm, eh? Vinga, va. Ah, espera't, I mira la tele, és enorme! La tele. És enorme. Mira la tauleta per a sopar-nos els dos, has vist? Mola molt, eh? Mola molt aquest hotel. Però la terrassa... Sí. Veuràs tu, és el que més mola. En vistes al riu Colorado. Mireu, El mireu, petit ja veuràs. Colorado és aquest. Mira, mira. Mireu on estem. Mira, enfoca per allà que vegin el tipus d'hotel, que és com una granjeta. Veus? Sí. I el port. Mira, mira. És molt xulo. Ens agrada molt. És superguai. Mireu, el riuet. És superxulo. Sembla que estàs en una pel·li de l'oeste, eh? Sí, molt especial. Molt xulo, però molt. Val molt la pena. Pues bueno. Ja ho heu vist? Ah, mira, mosquitera. Sí, mosquitera. Bueno, anem a preparar-nos i anem a sopar. Adeu, fins demà. Adeu. Adeu.